Bona nit, benvinguts al quart lliurament d'aquesta sèrie d'entrevistes electorals que fem de cara a les eleccions del 21 de desembre. I aquesta nit amb el candidat pel PSC, pel Partit dels Socialistes de Catalunya, Miquel Iceta. Bona nit, senyor Iceta. Molt bona nit. El veig molt optimista sempre, en aquesta campanya sobretot, i em fa l'efecte que vostè ja veu president de la Generalitat. I m'agradaria que m'explicara per què, perquè resulta que amb les enquestes doncs, això no acaba de quedar clar. Millor dit, no queda gens clar. Bueno, eh, molt bona nit. La veritat és que m'hi veig com a, com a possibilitat, com a desig, i la veritat, a vegades intento situar-me un pèl mirant-me com des de fora, no? I jo veig que hi ha una possibilitat que hi hagi una majoria absoluta de les forces independentistes, i això donaria una presidència, uh -huh. ja veuríem d'aquí, però si aquesta majoria no hi és, qui podria assolir una majoria alternativa eh, crec que soc jo més que altres. Ara, això depèn en primer lloc de, qui, de què votin els ciutadans el dia 21, naturalment. Ha dit majoria independentista uh, l'altre bloc, com el definiria? El que formen vostès el Partit Popular i Ciutadans? No, perquè jo crec que amb aquest bloc no, no suma segur. I, per tant, uh, s'hauria de jugar amb una cosa una mica més transversal i que anés més allà. Explica-la, explica aquesta cosa que és transversal, perquè ahir van tindre um, el candidat uh, de Xavier Domènech, el candidat de Catalunya en Comú, i va dir que de cap manera el votaria vostè com a president de la Generalitat o votaria algun dels dos altres candidats, la senyora Arrimadas o el senyor García Albiol? Doncs pues llavors no li veig sortida. Jo que el vaig sentir dir que a ell li agradaria un govern amb Esquerra Republicana, ells i nosaltres. Però això, tant Esquerra com nosaltres, hem dit que no. Això és es impossible. Doncs pues per això... Doncs pues a preguntar per l'optimisme. Bueno, perquè jo crec que és una aposta primer, perquè crec que treurà un resultat molt millor fins i tot que el que donen les enquestes, que no és dolent, perquè ja mostren un ascens, i crec que l'oferta política que faig pot assolir aquesta majoria parlamentària. I si no, doncs, eh, què hi farem? No dir. Aquestes coses no se les pot autoatribuir. Però jo crec que si volem una política que vagi una mica més enllà dels blocs i que assenyali un camí d'una certa reconciliació, jo podria fer una aportació positiva. Però els blocs se'ls han marcat també vostès. És a dir, de l'altre costat hi havia un bloc, un, un, bloc que era el del govern de l'anterior legislatura, i eh, que rebia el suport parlamentari de la CUP, i després hi havia un altre bloc que s'ha anat perfilant, que són els partits que es defineixen, per això li preguntava com es defineixen. Constitucionalistes, unionistes, Miri, a favor de l'unitat d'Espanya? De com a, al final et defineixen els altres, a, a mi, constitucionalista, pues, doncs, em sembla que és un, una expressió, no? Però és veritat, són partits que respectem la Constitució, tot i que alguns la volem modificar. No? I, per tant, ara se'ns ha dit de tot, espanyolistes, constitucionalistes, unionistes, el mm. que vulgui, no? Però, bueno, constitucionalista, diguem així. Però jo crec que... És el no... més suau. No, més suau... Miri, és, és que jo per això les definicions, jo crec que quan es diu blocs, és el mateix la CUP eh, que Junts per Catalunya o que Esquerra Republicana? Crec que no. Mm -hmm. Tenen elements en comú que poden eventualment que es posin d'acord i Home, han estat Els tres proposaven un referèndum primer i després la independència de Catalunya, mentre mm -hmm. que vostès tres, els tres proposen que Catalunya continua dins de la unitat d'Espanya. Sí, I tenim un, això... un altre partit que no se sent còmode ni en uns blocs ni en altres blocs. Bueno, però per això, per això jo quan parlo de transversalitat també parlo de la possibilitat de comptar amb els que no volen exactament estar a cap bloc. Que no volen Ara... saber res de vostès. Bé, bueno, això, això diuen bueno, i és veritat com han fet amb fets, perquè ens han fet fora de l'Ajuntament de Barcelona fa quatre dies, mm -hmm. vull dir que és veritat, però això jo crec que objectivament, encara que no els hi agradi, els acabarà situant a l'altre bloc, i potser poden completar una majoria independentista, perquè no? Vull dir que jo crec que els partits són molt uh, lliures de les seves decisions, l'únic que després, tard d'hora, doncs, han de donar compte als electors de les seves actuacions. Avui ha dit vostè que no faria presidenta la candidata de Ciutadans, Inés Arrimades, si el seu partit obtenien més vots que el PSC. Uh -huh. Això ho manté? Sí. I vostè creu que això s'entendrà? I li explica per què. Hi ha una idea fora de Catalunya que hi ha tres partits, precisament, que defensen l'ordre constitucional, que defensen la unitat d'Espanya i que van junts. Ara imagines que algú d'aquests que amb els vots dels tres partits es pot aconseguir una majoria parlamentària i amb alguna extensió o el que siga que dona la presidència a la candidata a la Generalitat de Ciutadans. I vostè va i no la vota. Això serà així? Sí, jo, i, com aguantarà les pressions? bueno, senzillament com les vaig aguantar quan vam votar que no Rajoy. Dic, nosaltres som un partit que amb això vam dir votarem no Rajoy i tothom va dir no, el PSC farà com sempre, el que li digui el PSOE i finalment no va ser així. No, no jo crec que hi ha un tema també d'una de, una concepció del país. No? Jo no vull prolongar ara una espècie de lluita uns contra els altres i una mentalitat de revenja. Crec que seria un error. Jo no vull portar, per exemple, una guerra política al sistema escolar català. No vull. Crec que no és bo. D'altra banda, també li diré, no hi ha cap enquesta, cap, mira que n'hem vista, que digui que PSC, Ciutadans i PP sumin per tant, això és, és impossible. No, jo crec... no, no, abans he dit que no creien les enquestes. Si no creuen les enquestes, això podria ser possible. Bueno, que sumaren que, vostès. I, I que jo tingués majoria absoluta també és possible. Això, però, oi... això ho diu vostè. No, però veu, és que hi ha algunes coses que semblen més barçamblants que altres. El que sí que és veritat que totes les enquestes ens diuen que hi ha un nivell d'indecisos molt elevat. I això dona la possibilitat d'especular sobre qualsevol escenari, no? Uh -huh. Però jo aquest senzillament no, no el veig. Crec que seria prolongar una situació de dos blocs sense cap mena de connexió ni diàleg que no seria una solució per Catalunya. Mm -hmm. de... crec, a Catalunya. Jo crec que de més si m'ho si permet eh, que és un consens que pugui eixamplar aquest espai que no es resigna a, a de, formar part definitivament d'un bloc irreconciliable amb un altre, es troba en el centre esquerre i el catalanisme. I el catalanisme i el centre esquerre, perquè va a manifestacions a favor de la unitat d'Espanya, del bracet, del delegat del govern espanyol a Catalunya, dels líders i dels dirigents de Ciutadans i del PP? Però... Perquè això sí que dona imatge de bloc. El bloc ara vostè diu que no li agrada. No, bueno, però no serà perquè no hi haguessin hagut manifestacions d'altres... Ah, no hi havia anat vostè a les altres. No, és que jo no estic a favor de la independència. I en un moment en què la independència doncs, eh, es volia declarar i de la forma que es volia fer, vaig entendre que era bo deixar clara la nostra posició. I van triar, de més, un eslògan que a mi m'agradava molt. Tots som Catalunya i em vaig trobar molt còmode amb aquest, amb aquest eslògan. I és veritat, hi anava gent que no està a favor de la independència. És que jo no ho estic. I, i, i mai me n'he amagat. Ara, és veritat, si la tria és entre independència o immobilisme, Eh, tampoc em trobaria a gust. bueno, però que... vostè va fer aquesta tria, perquè no, ni ciutadans... És... Per... Faig... No, jo... Ara després en parlarem, si vol, això, del mobilisme i mm -hmm. de la possibilitat de reformar la Constitució que demanen vostès. Però, en tot cas, no estan per la mateixa història i en aquell moment, efectivament, aquella manifestació donava més sensació, no de bloc constitucionalista, sinó de bloc a favor de la unitat d'Espanya una altra cosa, i vostè estava allà. Sí, perquè jo volia manifestar que estava en contra del que es volia fer i que tan mal ha portat en el nostre país, perquè volgui que no, eh, ha fracassat, no ha aconseguit el seu seus objectius, ha tingut uns costos enormes en termes de divisió interna, en temes d'afabliment de la nostra economia, eh, el Banc Bilbao Vizcai ens diu el 2015 Catalunya va ser la comunitat que més va créixer, el 2016 sí. la tercera, sí. el 2017 serà la novena i l'any que ve serà la darrera. Per tant, Se fia cost. vostè del BBVA? en aquest sentit? Fixes vostè que les sí. opinions que se senten últimament de segons quins àmbits estan molt mediatitzades i són molt interessades. Sí, però vostè sap perfectament que el BBVA, el seu informe sobre economia regional no és d'aquest any, precisament té, diríem, una tradició llarga i hi ha gent que fa les coses amb, amb rigor. Això no vol vol dir que sigui la Bíblia, perquè les previsions eh, econòmiques doncs, moltes vegades s'equivoquen. Però en tot cas assenyala una tendència que crec que aquesta sí que és inequívoca. Les dades del 2015 són certes, les del 2016 són certes, les del 2017 estan a punt de tancar-se mm -hmm. i apunten en aquesta direcció. Per tant, jo crec que aquest procés ha tingut uns costos molt elevats, inassumibles, i que, per tant, els que proposen... Per frenar-lo, se va ajuntar vostè amb, amb el bloc aquest bloc de partits. No, per, per frenar-lo vaig intentar convèncer el president Puigdemont que convoqués eleccions. Eh, jo he tingut, o la sort o la desgràcia, depèn de com es miri, però que la gent, els darrers debats parlamentaris que té al cap, perquè entre altres coses van tenir una audiència extraordinària, entre d'altres gràcies a TV3, la gent va veure que els socialistes vam estar fins al darrer moment intentant que no es produís el que nosaltres consideràvem que era un greu error i que tindria moltes conseqüències negatives. I ho vam intentar fins al darrer moment. La gent encara se'n recorda que jo vaig anar allà i li vaig dir, escolti, si vol, demanem plegats al Senat, encara que l'acompanyaré i segurament no m'agradarà el que dirà. Ara parla de reconciliació. En el seu programa apareix la paraula reconciliació diverses vegades. Parla de reconciliació, però torna a insistir-li. És difícil parlar de reconciliació quan algú ja s'ha situat i el situen al costat d'una de les dues parts que tenen discrepàncies profundíssimes sobre com ha de ser Catalunya. I sí. quan un es decanta, i un partit polític es decanta moltíssim en una part, parlar de reconciliació, parlar de reconciliació podria parlar algú que haguera tingut un cert arbitratge o que s'haguera mantingut sí, al marge. Anys, si m'ho permet, qui va utilitzar més l'expressió reconciliació nacional a la transició espanyola? el Partit Comunista d'Espanya. Mm -hmm. És a dir, l'haver estat amb una posició política no t'inhabilita per dir que l'enfrontament i la, la permanència d'un enfrontament permanent sigui bo. Jo crec que és dolent. I, a més, crec, i m'agradaria poder-ho demostrar, però crec que hi ha una majoria de catalans que, si bé no estarien completament satisfets amb un camí de millora de l'autogovern i del finançament, es podrien trobar raonablement satisfets. El Partit Comunista ho feia des de la debilitat. La transició el va convertir en un en un partit dèbil. Però, però, I em però, que els que... Jo, però jo estava molt d'acord amb uh -huh. aquella idea, la de dir, escoltim hem viscut una guerra civil, hem estat 40 anys de dictadura, si no aconseguim, com deien ells, que els fills i els nets dels que es van barallar es tornin a abraçar, això no té sentit. Tant... Amb una situació molt diferent, afortunadament, però jo sí que veig que consolidar dos blocs incapaços de parlar, incapaços d'acordar coses, eh, la política catalana no avançarà. Por... I llavors hi ha gent que em diu, no, no, és que t'has de resignar, i tu has d'estar amb un cantó. I miri, jo estaré en el cantó. Per això vulgui. porta el vicepresident de Societat Civil Catalana a la seva llista? Bueno, entre altres coses, un militant socialista. Sí, sí, d'acord, però és vicepresident d'una sí. entitat I... que s'ha posat sí, sí, sí. no precisament per la reconciliació, sinó en un costat ben clar d'aquesta balança. Sí, però veu, ara vol fer president de la Generalitat una persona que aposta per la reconciliació la qual cosa segueix dient bastant del nostre esforç d'aplegar esforços, voluntats, d'acostar posicions i de jugar molt clarament a favor de la superació d'una etapa política que considerem molt negativa i que ha tingut uns costos, repeteixo, considero absolutament inassumibles. I, i avui, a més, eh, veiem Joan Tardà aquesta tarda, ho, ho, ha dit claríssim, diu, volem fer realitat la república però no sabem com. Home, en aquesta vida un ha de tenir alguna idea. Jo ja comprenc que per l'independentisme... Bueno, vostè vol reformar la Constitució, que després en parlarem i no sé si sap com. Sí, però ja pod... sí, sé, sí, sé, jo sé com, també sé. Tot, sé tot com... el món sap com i els anys que fa que porten dient bueno, I, i, i la impossibilitat sí, sí. enorme de poder-la reformar. No, no, i no cada eh... un, ningú sap què fer en aquest no, cas. Però, per exemple, jo no he dit ni quina, ni que no sé ni quina reforma vull ni com s'ha d'aconseguir, que és a través d'un consens polític molt diferent. Ell diu que no sap com. I li diré, no ho dic com a crítica, perquè no és una crítica, jo crec que és una constatació lògica d'un procés polític que ha fracassat i que ara d'alguna manera també ha de fer la digestió d'aquest fracàs per poder-se reformular, no per renunciar als seus objectius. L'aplicació de l'article 155 no ha fracassat també? Bueno, celebrem eleccions el 21 de desembre, això per sembla fracàs... no és clou el fracàs, no ha fracassat aquesta aplicació, no considera vostè que això ha afectat profundament a moltíssima gent en aquest país que ha deixat una sensació uh, molt terrible de indefensió i molt terrible també de superioritat d'un estat que aplicant el 155 en realitat aplica una duresa extraordinària, per dir Per això vam intentar fins al darrer moment que no calgués, clar. És Però que després se'l van provar. Bueno, és que nosaltres ja vam dir, recordi, nosaltres dèiem ni DUI ni 155 eleccions. Malauradament es va produir la DUI, la qual cosa va fer inevitable un 155 que afortunadament ha servit per convocar unes eleccions en el termini més breu possible. Qui? Però és que una cosa portava l'altra i tothom ho sabia. Ah. Mm. que m'estranya és la gent que diu, i com ha pogut passar això? Però si estàvem tots absolutament advertits i, i alguns vam... Home, sense, el PSOE, sense el SUE no s'hauria aplicat el 155. Bueno, això, com sempre, no ho sap ningú, però cal recordar que el Senat hi ha majoria absoluta del PP. Sí, sí. Eh? I de totes maneres... I, i, i recordi vostè, perquè vostè ho sap perfectament, a la I premsa, Això, I això les... podia, podia haver implicat igualment una moció de censura en el Congrés, per exemple. Eh? Vull dir, sí, amb perquè... la necessitat de pactar amb alguns que volien deixar, que ja havien deixat Espanya teòricament perquè havien passat 18 mesos. Però, permeti que li digui, a la política espanyola i als mitjans de comunicació espanyols, vostè recordarà com s'estava especulant sobre altres possibilitats, la declaració d'un estat d'excepció, l'aplicació d'una llei de seguretat nacional, i al final ens hem trobat amb una aplicació que el que ha portat és a la convocatòria d'unes eleccions que malauradament no va convocar qui jo crec que l'hauria d'haver fet i que, a més, va estar pend... bah, havia decidit fer-ho i després, per les raons que siguis, va fer enrere. No? Per tant, uh -huh. eh, els que vam treballar tant perquè això no es produís, després trobem una mica estrany que alguns fagin responsables quan van fer, des de... no només des de llavors, nosaltres portem dos anys advertint dels riscos d'una via unilateral i il·legal. sempre ens deien que feien por, que estava tot molt preparat, que Europa ens esperava, que hi haurien reconeixements internacionals, que tenien les estructures d'estat preparades, i ara veiem que els mateixos que ens van dir això són els que diuen, consellera Ponsatí no estaven preparats conseller Comín no sempre dèiem la veritat, només dèiem les coses que estaven millor per animar la nostra gent, o Joan Tardà, novament, a dir, home, si no som independents és perquè no tenim una majoria de catalans a favor de la independència. Això no ho dic jo. Cito declaracions concretes de gent molt concreta. Per tant, Marem aquesta vegada, de totes maneres, senyor Iceta, si hi haguera una majoria de catalans que estiguera d'acord amb la independència, si això seria possible i si aquest és el problema realment, no arribar al 50 més 1. No, aquest no és, aquest no és el problema ah, perquè el problema... És que igual sí, sembla que sí. Però el problema és sempre dir coses que no són veritat. Si estàs preparat, mm -hmm. estàs preparat. Si tens països que et reconeixeran, tens països que et reconeixeran. Si ja creus que tens la majoria, després no dius que no la tenies. És a dir, una cosa és que tu vulguis un objectiu i no l'assoleixis. Això en política, malauradament, doncs succeeix. L'altra cosa és que parteixis de pressupòsits que no són certos, eh, que no són certs. Aquests dies, per exemple, també estem veient eh, amb aquestes converses que han sortit a la llum, doncs des de l'adopció d'un determinat impost, esperant que el Rajoy l'impugni perquè no seríem capaços capaços de tirar endavant, o converses que diuen, no, tot això del referèndum que volem fer, ja sabem que és impossible de que tingui tota manera, els efectes que políticament de, de, i públicament hem dit que tindria. De tota manera, eh, si una de les parts eh, que resulta que ha fet impossible una història eh, retrau a l'altra que no l'ha pogut fer possible i ha utilitzat per això tota la força d'un estat, podria semblar una posició una mica cínica. És a dir, és no. aquell que diu, vostè no ofereix un, un referèndum amb garanties. Vostè no ofereix un referèndum amb garanties perquè vostè no me permet fer-lo amb garanties. I després jo li i retrar que vostè no l'ha fet en garanties. Vostè està dient ara és que tot això no ha pogut ser. Qui diu que no ha pogut ser és també... No, no, però no, anem a veure, que no podia ser, jo ho vaig dir sempre, i vaig explicar exactament per què. Està claríssim els... per què. No, però són els altres els que diuen no, no, no tens raó, perquè estem preparats, tenim unes estructures d'estat, eh, la Unió Europea ens reconeixerà, hi ha països que estan molt interessats, tenim els diners per aguantar sis mesos... Ja explicat, I bla, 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 mm -hmm. i després tot això... I jo em poso ha xocat contra la, la fortalesa d'un estat, està claríssim. Ha, ha xocat, bueno, també ens ho van dir, és que no... Van arribar a dir, és que no, no pensaven que seria tan difícil. Jo penso, escolta'm, pues sí, sí que no volia... Volíeu... Això es fa difícil d'entendre, uh, té vostè tota la raó. Uh, no, però hi ha coses que, i que i també... I sobretot, perquè però, alguns ho, ho havien però dit... Però també hi ha coses que es fan difícils d'entendre. Per exemple, que encara el PSOE parla de tant en tant de fer fora a Mariano Rajoy del govern d'Espanya i que el PP i el PSOE, evidentment, allà siguen dos partits oposats i que aquí el senyor García Albiol diga que voldria ser vicepresident d'un govern amb vostè com a president. Però és que no usarà. Per sí, sóc... Perquè no el deixaria vostè? No, no, no és que, perquè el govern, si sóc president, el nomenaré jo. I per tant, Home, jo... amb el suport parlamentari uh -huh. pot ser del PP Ciutadans. Sí, però jo no nomenaré president a Xavier García via... Albiol. I podem dir que vostè no el farà vicepresident? Oh, I tant. pues demanant, eh? Bueno, eh, sí, l'altre dia el senyor Rivera, que sembla que és el que mana més a Ciutadans, uh -huh. m'oferia a mi una vicepresidència. Però també he dit, jo no estaré amb un govern que no presideixi, no, no per res, sinó perquè considero que qui arribi a la presidència hauria de tenir un marge per governar i que serà en el Parlament on haurem d'establir... Posar el senyor García Albiol com a vicepresident del govern, eh, acceptar-lo no seria renunciar a la presidència. Podria vostè ser president no. i posar-lo ell com a vicepresident. Li torno a dir, perquè potser no m'he explicat prou bé, no nomenaré a Xavier García Albiol com a vicepresident de la Generalitat. Potser puc tornar a dir-ho, però eh, estaria repetint-me. Anem a dues de les eh, de les els compromisos electorals més forts. Vostè parla en primer lloc del de, uh, compromís d'abordar una reforma constitucional. Uh, I mm, em fa l'efecte que Pedro Sánchez va parlar d'aquesta reforma, no la que vostè diu, eh, que vostè, ara mirarem que són diferents, amb el senyor Mariano Rajoy, que li va dir que sí, i que però, després, una vegada s'havia aprovat el, 50, el 155, Mariano Rajoy ha anat diluint aquell, aquell compromís i ja no en queda res. Bueno, ja ho veurem. Ells tenen un compromís de que durant sis mesos treballa a la Comissió de Revisió del Model Territorial i després es passa a la subcomissió eh, constitucional a parlar d'una possible reforma. I vostès Ara... creu que en, aquell, eh, en aquella comissió parlamentària es podrà parlar de reforma constitucional en la línia de la plurinacionalitat de l'Estat o la línia del federalisme? Fa quants anys que deuen això? Però poder parlar segur, sí, si s'obre una comissió... I, ar, I arribar a algun acord eh, seriós... A això, a això jo crec que ningú està en condicions de dir-ho i és lògic quan es va començar a fer la Constitució de l'any 78, tampoc ningú podia haver garantit uh -huh. que es parlaria de nacionalitats i regions. Els consensos s'han de construir. Però si m'ho permet... Eh... De debò vostè creu que tal com està el PSOE ara i tal com està el Partit Popular ara, es pot parlar, abordar i sortir-se'n d'una reforma constitucional que reconega la plurinacionalitat de l'Estat i que tinga caràcter federal? S'ho creu de veritat això? Jo sí, i, I, escolti'm, una persona poc sospitosa... Vostè creu. No, jo soc, primer, soc molt optimista, és veritat. Però és que l'altre dia vaig veure al periòdico de Catalunya una entrevista amb Santiago Muñoz Machado, que uh -huh. és un constitucionalista de gran prestigi... I que deu no tenir majoria parlamentària. ...que no és sospitós de ser una persona de les més progressistes i avançades, sinó que més aviat eh, se l'arranglera normalment en posicions conservadores, que deia clarament el problema no és nació, el problema és si es vol lligar a nació a sobirania, aquest sí. Cosa que jo he dit tota la vida. Per tant, possibilitats de parlar-ne? Segur. De eh, seguretat... parlar-ne estic segur que l'escoltaran Se... com a mínim 10 minuts. Seguretat de que s'aprovi? No. Però què és que hi ha una altra sortida? Bueno, sí, la de la CUP, que, que és l'altra sortida, que jo entenc. No comparteixo, però ho entenc, ells diuen, escolta'm, això d'Espanya no té reforma possible. Aquí ja hem votat, ja hem decidit que som independents i que creem una república. Per tant, ara el que hem de fer és organitzar la resistència a l'Estat, la desobediència permanent, per fer realitat la república que ja ha estat proclamada. I això ho entenc, no ho comparteixo. El que no entenc són els que diuen, no, això ben bé no pot ser així, Tampoc accepto la visió de la reforma, però farem per manera que els suports internacionals que no hem tingut ara vindran. Bueno, en realitat ni cap dels tres sembla que tinguin moltes possibilitats vistes des d'aquesta manera, però, sí, amb això te te raó, però En tot cas vostè tenes no. complicat, perquè avui no. s'ha compromès a que si en dos anys aquesta proposta que vostè ha fet no tira endavant, no reeix, eh, doncs vostè dimitiria com a president de la sí, Generalitat. Sembla... Doncs té des anys només per arreglar-ho. No, no, però és que em sembla jugar net. O sigui, jo estic dient-li, miri, la via unilateral crec que ha fracassat i ha tingut uh -huh. uns costos enormes. Jo proposo una altra via. I algú podria dir, escolta'm, però llavors, quant pues temps trigaràs? Si Posi-li ah, és una bona pregunta. I, i, I llavors jo per això dic, home, amb dos anys, i jo he fet una cosa més, potser més prudent que la que vostè planteja, en el sentit de que jo he fet un itinerari de negociacions mm -hmm. en el qual hi ha la reforma constitucional, però hi ha sis punts abans. Sí, sí, però també hi ha la reforma tant, constitucional. Sí, i per tant, jo el que, si al, al llarg de dos anys hem avançat amb els altres sis, vos doncs diria, escolti'm, Pu puc fer l'altra o no? Ara, si no he aconseguit, ui, res, ui això pertanya a diluir una mica això que vostè ha dit al matí. No, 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 perquè jo he dit, miri, primer punt. Sí, si ja podem avançar, negociació... avançar sempre es pot avançar no, en alguna cosa. No, coseta. no, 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 tenim els 45 temes que Puigdemont va deixar sobre la taula, deixant a part el referèndum. Dos, tenim el desenvolupament de l'Estatut que tenim uh -huh. i la recuperació d'elements perduts per la sentència a través d'aprovació de lleis orgàniques. Mare Tres, el finançament autonòmic. Quarta, la inversió pública a Catalunya i la gestió de les infraestructures que en resultin. Cinquena, temes de llengua, educació i cultura. Sisena, Barcelona com a capital no només catalana, sinó també espanyola i europea. I al Senat. I, I setena, el Senat o una altra institució, jo vull... I setena, i setena, però això què vol dir? Que si no s'ha fet el referèndum en aquest temps, vostè dirà com que s'ha avançat en les altres en aquests dos anys? Jo, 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 no, he parlat, jo no he parlat que s'acabi. el que dic és, nosaltres estem plantejant una via de negociació amb l'Estat, mm -hmm. que si no produeix rendiments, lo qual no vol bé. dir, si no tinc ja aprovada totalment la reforma constitucional, jo no he dit això, he dit, si aquesta via de negociació no produeix rendiments... No avança ni un menys, pam... Clar, jo diré, escolti'm... Eh, sí, francament, n'hi hauria eh, franca, per tirar el barret, és veritat. No, però és uh, que aquí hem tirat el barret. És que quant temps portem amb aquesta cosa de la transició amb nacional? Amb diu vostè? No, no, no. I quant de temps portem no, no, no. intentant canviar la Constitució? No, I quan de et... temps portem... Sí, però escolti'm, jo des que dic que canviarem la Constitució no he estat el govern de la Generalitat. És que aquesta és la qüestió. Jo crec que hi ha hagut... Bueno, hi, havia... hi ha hi havia un tripartit on estàvem vostès es presidint-lo, que va aprovar un estatut, i pot ser bastant l'origen de tot això que ha no. anat passant després. Bueno, que, que va acabar el 2010, precisament l'any en què es va produir la sentència va. del Tribunal Constitucional. No, per això vull dir que des del 2011, que estem reformulant una proposta política per trobar aquesta negociació, nosaltres no hem estat al govern, perquè els catalans no ho han volgut, i, i les seves raons tindran. Han estat uns quants anys eh, processant i proposant, i impulsant una reforma de l'estatut, sí, que, sense, va, acabar, però que sense, va acabar en un gran fracàs. No, va va acabar en un fracàs, jo crec, que menys gran que el que ha fet que 3.000 empreses marxin, que 300.000 ciutadans de Catalunya hagin traslladat els seus estalvis a altres llocs i que haguem fet un procés polític que ens ha dividit, ens ha afablit econòmicament i amb el més la nostra imatge. tant, des del punt de vista dels, dels fracassos, com el que hem viscut en aquests darrers tres mesos, no se'n recorda igual amb 40 anys de política catalana. I, i, i el, el mal que ha produït, jo li, li recordo aquestes dades que donava el BBVA, que són brutals. De ser la comunitat que més creixia el 2015, podem ja passar a ser la darrera l'any que ve. Ja les he repetit. Eh, uh, li pregunto sobre sí. un altre punt estrella del seu programa, que és la reforma del finançament, buscant una hisenda federal i buscant també el principi d'ordinalitat. I això, evidentment, xocaria contra el Partit Popular, que és qui hauria de permetre un finançament així, i després contra la presidenta del PSOE d'Andalusia, contra el president del PSOE de Castellà-La Manxa, contra el president del PSOE d'Extremadura, contra el president del PSOE d'Aragó... No sé si queda algun president del PSOE més per oposar-s'hi, però no, vostè però té molt d'optimisme. I no diu els que estan a favor, que són els de Balears i de València. Sí, sí els dic, són dos eh, contra el 80% del partit. Bueno, però, perdoni, representen des del punt de vista de la població... No, i el PP, jo conec gent del PP que està a favor de moltes de les coses que diem. El que passa és que el PP, sempre que hi ha eleccions, sobretot, ells no volen donar cap mena d'avantatge, diríem, negociadora sobre uns altres, però que s'ha d'arreglar el finançament, això ho sap tothom, que hi ha elements que seran Quantes, objecte... Quants, quants anys fa que intentem arreglar des de Catalunya el finançament autonòmic, senyor Iceta? Bueno, quants en anys? aquest cas portem 3 anys de retard perquè l'1 de gener... Però llavors, això, què, això què no és... vol... vostè m'està defensant alguna proposta no, concreta dient, que puguem parlar? No, li estic dient i no, li estic preguntant que, que m'agradaria... Eh? Que... Si vostè té alguna idea concreta, sí, jo estaria encantat... Li la idea, sí, li l'explique. La idea és... Perquè em sembla que el debat és, la... Dilluns, és dilluns. La idea, no? la idea és, no? és, és situar-se en la realitat i li demana si vostè està disposat a situar-se en la realitat. Totalment i la realitat és que vostè té un partit que majoritàriament està en contra d'aquesta proposta i que el Partit Popular també ho està. És no, la idea només. No, I com que vostè no, no. m'estava parlant de... No no, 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 però vostè diu com si això fos una cosa immutable. Jo li dic, el finançament serà negociat, uh -huh. serà millor que el que tenim i incorporarà segur alguns dels elements que nosaltres proposem. Ara, vostè diu, això és com un un pis allò ja ben mano, que ja el tenen lligat, no. Escolte, jo jo no l'enganyaré. El que estava lligat és el de la independència en 18 mesos. Lo, lo nostre no. Podia haver lligat vostè, per exemple, també parlant amb el president del Govern d'Aragó, Javier Lambánque, al eh, trasllat de les peces del Museu de Lleida. No s'ha fet d'aquesta manera com s'ha fet. Ho ha intentat, perquè ja que parlem de li, diàleg i sí, que parlem pregunta. I què ha, ha, eh, ha decidit ell, el trasllat d'aquestes peces? De... L'ha instat ell eh, contínuament. Sí, però l'ha decidit, ell... no, però, però l ha, l ha decidit ell. L'han judi el que, que... judicialitzat, el govern d'Aragó l'ha judicialitzat. Sí, sí no, ho ha decidit ell. Sí, no, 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 ho ha decidit un jutge. Ho ha jo, decidit ell judicialitzar-lo. Si, si em permet que li expliqui, quan okay. ell va prendre posició, hi vaig anar. I li vaig plantejar dos, dos temes, el la pau i si La pau el vam arreglar, si malauradament no. Per què? entre altres coses perquè les negociacions que s'han fet no només amb l'actual govern de Catalunya, sinó amb algun anterior, quan estaven a punt de culminar, algú va decidir que havia de ser el tot o res i no s'estava disposat a cedir sobre la titularitat en benefici d'una gestió compartida. I llavors no hi va haver-hi acord. I llavors, efectivament, s'ha posat en mans de la justícia. Fa 20 anys, eh?, i no fa 20 anys que Javier Lambán és president de la Diputació General d'Aragó. I, finalment, doncs, la justícia, jo crec que de forma un pèl temerària, perquè encara hi ha recursos pendents, ha decidit un trasllat abans d'hora i el president del govern d'Aragó de ha anat a festejar-ho. Oh, naturalment, eh... és que si aquí ens hagués donat la raó la justícia, aquí festegem fins i tot quan no ens la dona, però també haguéssim festejat. Aquí hi ha una disputa sobre uns béns de titularitat inicial eclesiàstica, un dubte sobre si la transferència que es va fer a través d'una compra havia respectat prou els elements de les lleis de protecció artística i es va decidir en un moment o per incapacitat el que sigui de les dues parts d'arribar a un acord, que l'acord només vindria quan hi hagués una sentència judicial en ferm, Jo que crec que aquesta és una mala via en general, mm -hmm. en aquest cas a més, eh, s'ha girat en contra i fins i tot s'ha produït una decisió prèvia a la finalització de tots els recursos pendents. però això són decisions judicials. Siència ens queden dos minuts només si volia fer-li una pregunta que a William de Fer. avui també ha parlat vostè d'indultar que vostè proposaria l'indult si arribava a la presidència de la Generalitat per fer que els dirigents d'Òmnium, de l'Assemblea, els consellers, els presidents que puguin estar en un moment determinat i ja en presó que siga ferma, eh, puguin quedar exonades a aquests càrrecs. I immediatament, el Partit Popular ja li ha dit que no, immediatament des del PSOE, és veritat que no és el seu partit, però des del PSOE, que ho hauria de possibilitar, han començat a dir que estem en campanya electoral, ja se sap, no. no compartim aquesta decisió. No, ells han dit que és una proposta meva, sí. no han dit no compartim. Exacte. I ja està, que és com la raó. No, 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 és que és una proposta meva. Jo sí si sóc soc president de la Generalitat, precisament perquè parlo de reconciliació i m'ho crec de veritat, uh -huh. prendré totes les mesures que em semblin adequades per cosir ferides. Uh, la veritat és que d'aquest tema no m'agrada parlar gaire, perquè és tant com donar per fet que hi hauran sentències condemnatòries, però fet. seria, bon, no, perquè m'han m'han preguntat. Jo la pregunta li digo ja sincera. Va dir, "Vostè demanarà l'amnistia?" i jo va dir, "Mire, jo demanaré si es produeixen condemes induls, però també he dit, m'sembla que hem de deixar actuar la justícia, no podem donar per bo que siguin condemnades persones que tenen la presumpció d'innocència garantida, però en tot cas la gent ha d'estar convençuda. Si jo sóc president, jo faré mans i màniques perquè les ferides que s'han anat creant al llarg d'aquest temps es puguin curar. Sí, jo això ho faré. I que això em provoca la, la queixa de Ciutadans i del PP. bueno, és la definició del per què, encara que en algun moment puguem estar d'acord amb alguna cosa, són projectes polítics diferents. I jo crec que realment en aquest país caldrà que aquests esforços de reconciliació reconciliació els faci molta gent, eh, hagi pensat el que hagi pensat i hagi tingut el paper que hagi tingut Acabem. en aquests mesos. Ah, deixem dir-li de tota manera que pel que fa a la política posterior d'acords, etc eh, etc que puguem possibilitar definir una mica més claritat el panorama polític de Catalunya, doncs estem una mica complicats. Estem tots molt confusos, i vostè també. No, no, confusos no. Jo el que espero és que hi hagi una majoria de ciutadans que digui jo no em resigno i per tant faig una opció que en aquests moments no sembla fàcil, però és la de votar socialista per desbloquejar això. Això és el sí? que espero. Està molt bé. Sap què és això? Sé que és això perquè m'han avisat. Perfecte, és un targetó en diferents els seus polítiques. Vostè haurà d'apuntar el nombre de candidats, eh, de diputats, perdó, que tindria cada opció a, en aquestes pròximes eleccions i a veure què passa. I, mm. bueno, i pel que es veu i pel que diu vostè, segurament vostè se'n posarà molts, em sembla, bueno, no? Ja, ja, veurem, ja, veurem. ja veurem ho, ho veurem, ja ho veurem. Quan l'obriu, sabrem. veurem l'endemà de les eleccions. Molt bé. I nosaltres ho deixem aquí fins a la pròxima entrevista demà, que serà amb la candidata de Ciutadans, Inés Arrimada. Bona nit i moltes Gràcies.